ara donarem començament a una companya de la PAT, de la Plataforma d'Habitatges Afectats dels Tres Turons. Aquest pla urbanístic que volen dur a terme, que és fer un parc temàtic, o sigui, és continuar el parc vell, doncs tots els parcs. Que no ens robin la ciutat, que no ens la prenguin. Moltes gràcies. El gran Manuel Delgado és el professor d'Antropologia de la Universitat de Barcelona. És a dir, el capitalisme, ja està. Això és bàsicament la lògica d'un sistema com aquest, que té una llei molt senzilla. Què vol dir? Reforma vol dir expulsió. Per tant, si reformen el vostre barri, automàticament penseu que ja no serà el vostre barri. No, no, és el model Barcelona. I el model Barcelona, que implica bàsicament convertir Barcelona en una ciutat modèlica, o una model com la que hi havia al carrer Entença, implica essencialment dir que com no t'adaptis al model, automàticament estàs fora. Això que faran aquí no ho faran en nom de l'especulació. Ho faran i tindran el morro de fer-ho en nom de la sostenibilitat. Si jo estigués en el vostre lloc, diria, escolta, tu tireu-lo, tu. Escolta, tireu-lo, ja està. Però que no es faci deixar en convertir-lo en patrimoni, perquè és que no sí que l'heu cagat del tot. Quan sigui patrimoni s'ha acabat dir, perquè automàticament faran pagar entrada i un joc que era un joc meravellós, on podies entrar amb els bunkers i podies palpar de primera mà el que havia sigut el joc des del que es pensava a Barcelona, diguem-ne, trobaràs que serà bàsicament de peatge, i sort que no et montin un Burger King. Perquè, ja, clar, aquesta és la idea que tenen de patrimoni. Patrimoni i negoci. I ara hi haurà més turistes i tal. Ja, quan de sobte decideixen que algun lloc ha de ser patrimonialitzat, obria tant perquè te'l trauran. Fins ara era vostre, ara ja serà patrimoni. És a dir, serà de qualsevol menys vostre. Aquesta és la qüestió. Per tant, jo el que vull dir, acabo ja també, és que veiem que el mèrit, que té, que la gràcia, que l'astúcia que tenen bàsicament és com vendre el que són meres operacions immobiliàries com urbanístiques, però a més com urbanístiques dotades, barnissades, de tota mena de valors abstractes que representen que al final fan creure que ho fan pel teu bé. Cal que els barris siguin esponjats, higienitzats. I atenció, ja us ho dic, esponjats i higienitzats de vosaltres, que sou morralla, que no estareu a l'alçada del que preveuen. Que la gent que vindrà a viure aquí d'aquí poc serà la gent que pugui pagar per veure els millors Cal Carmel, les millors vistes de Barcelona. Què creu, que han de ser per vosaltres, desgraciat? Però què us penseu? Estic ironitzant, òbviament. No, gens ni mica ironitzant. Bueno, doncs no, perquè és la veritat, perquè bàsicament... És la pura veritat. O sigui, el que dic bàsicament és que, bueno, escolta'm, si penseu que això és una cosa ideològica, doncs no, això bàsicament és que jo tinc uns nets que no sé on anem a viure. Donem la paraula a una companya de l'Associació de Veïns del Carmel. Lo participativo es una frase que les encanta, que es mentira. O sea, es hacerte perder el tiempo, porque tú tienes que preparar un consell de barri, una audiencia pública, una taula de mobilitat, una taula de sostenibilitat, una taula de tal. Te pasas todo el año asistiendo a estos lugares donde no se te habla de una valla para nada. Y de repente te dicen que sí, que lo de la valla ya lo han puesto. Ya se vio en la página web de transparencia. Perfecto. Los vecinos del Carmelo no saben que va a haber una valla. No lo saben. La lluita que han fet a Vallcarca i ens donarà una miqueta d'esperança. Organitzar-se i no deixar-se trepitjar. Quan s'ha parlat de les valles, una veïna per allà deia... Que endavant amb les radials, doncs endavant amb les radials, o sigui, vull dir, està a les nostres mans canviar l'urbanisme, deixem que es deixi, o sigui, abandonem el model de que l'urbanisme es fa des dels despatxos i recuperem-lo per nosaltres, llavors, no sé, des de Vallcarca, tot el nostre suport, tot l'escalf i el que necessiteu i estem amb vosaltres, vull dir que el temps d'alguna manera corre una mica al nostre favor perquè el canvi de consciència respecte a com han de ser les ciutats no té volta enrere. Per tant, proseguim amb aquesta dinàmica. Ara obrirem una ronda de debat. Que es ese decidir en sí por el vecindario, pero sin el vecindario, ¿no? Dijo, los búnkers en unos años serán de pago. Los búnkers como inversión pública y, como decía Delgado, va a ser rentabilizado por el sector privado. ¿Quién es el sector privado? El sector de la especulación urbanística.
pero la solución no va a ser cerrar el Turo de la Rovira, porque el colectivo turístico que ya conoce el búnker va a buscar otros lugares dentro del parque. ¿Qué vendrá después? Pues lo que pasa en el Güell. Rosa Alarcón miente en mayúsculas. No ha habido un proceso de participación ni de debate. Simplemente lo que han hecho es pasar el rodillo. Toda inversión pública es una rentabilidad para el mercado privado. Y esto es lo que va a suceder. Y lástima que no ha venido la gente de la salud, porque podría explicar muy bien qué ha sucedido en un barrio. Bueno, no era un barrio obrero, ¿vale? Era un barrio de clases medias pudientes, pero hasta la clase media pudiente está siendo desahuciada. Rosa Alarcón, que cobra 7.044 euros al mes, 85.000 euros al año, ¿de qué va a hablar de mejoras? Estic indignat. La lluita de les bateries és la lluita de tothom. Són els mateixos els que ens donen pel cul sempre. Només hi ha una lluita. La de Vallcarca, la de Can Baró, la de Barceloneta. Només n'hi ha una lluita. Este año celebramos el 30 aniversario de Contrabanda como radio libre, no comercial y asamblearia, y el regalo de la regidora del distrito Horta Guinardó, Rosa Alarcón, ha sido expulsarnos del Turó de la Rovira. Venga, salud. O sea, todo el capital social acumulado es para la sociedad. Ya una oposición al tancament de las baterías.